Citelum, gestió i manteniment de l'enllumenat públic, us ofereix els esports. Militar a l'hoquei lliga d'hoquei patins és un dels objectius de molts dels clubs del nostre país. Doncs bé, l'equip femení del Pati Hoquei Sant Cugat ho ha aconseguit i l'alcalde de Sant Cugat, Lluís Recoder, ha volgut homenatjar aquest conjunt rebent-lo a la sala de plens de l'Ajuntament de Sant Cugat. El debut de l'hoquei lliga ha estat especial pel femení del Pati Hoquei Sant Cugat. A falta de dues jornades per tancar la primera volta i després d'oferir un bon paper en aquesta part de la temporada, l'alcalde de la ciutat, Lluís Recoder, ha volgut rebre aquest conjunt a la sala de plens de l'Ajuntament. Tot l'equip, jugadores, tècnics, pares i junta directiva encapçalada pel president del Pati Hoquei Sant Cugat, Miquel Soler, han compartit amb la ciutat un debut important. L'alcalde de la ciutat ha destacat que és un luxe que Sant Cugat disposi d'un equip femení en aquesta categoria i ha elogiat tots els que ho fan possible. Per la seva banda, el president del club santcugatenc s'ha mostrat feliç per aquest reconeixement davant la ciutat. És un moment d'alegria el poder presentar a les nostres jugadores, jugadores que han assolit la màxima categoria nacional i absoluta de hoquei sobre patins, un esport difícil, un esport poc conegut al reste d'Espanya i a més difícil amb la categoria femenina, no precisament. Unes dificultats que l'equip entrenat per Albert Méndez està superant amb escreix i amb resultats. La darrera victòria davant el Claret Andalús ha donat molta força per seguir treballant de cara al futur i per aquest cap de setmana, quan aquest conjunt s'enfronti a la Universitat de Mieres, al PAF 2. I després de veure les imatges d'aquesta rebuda de l'alcalde de la ciutat, Lluís Recoder, a l'equip femení del Pati Hoquei Sant Cugat, nosaltres tanquem la informació esportiva d'avui. Que vagi molt bé.